L'últim dia de la Festa Major de Valldoreix ja ha estat, sens dubte, el més assolellat i per això molta gent ha vingut aquí a la plaça del Casal de Valldoreix per veure l'actuació castellera dels castellers de Sant Cugat, acompanyats dels moixiganguers d'Igualada i els xicots de Vilafranca. S'havien de fer tres rondes per castell i colla i, de fet, ha finalitzat ja la primera, que ha acabat amb un 4-7 dels moixiganguers d'Igualada, un 4-7 amb agulla dels xicots de Vilafranca i la torre de 7 dels castellers de Sant Cugat, que, però, no s'ha pogut descarregar. L'ambient a la plaça del Casal era del tot festiu i tota la resta de castells s'han pogut carregar i descarregar amb normalitat. Joan Recordà, membre dels castellers de Sant Cugat, assegura que la torre de 7, que no han pogut descarregar, és un castell força complicat. Sí, la torre de 7 perquè és més fràgil, potser és més inestable. Com pots veure, hi ha dos components per pis, amb la qual cosa, doncs, a nivell tècnic s'ha d'aguantar, diguéssim, unes rebrincades que puguin venir de dalt o de baix. I de tant en tant es pot trencar el castell, com qualsevol altre, però és més vulnerable, potser, que les altres estructures. De fet, hi ha hagut moltes activitats per acomiadar aquesta festa major. A les 10 del matí hi havia una oferta molt dolça, xocolata amb xurros per a tothom, a la plaça del Casal. I a la mateixa hora i al mateix lloc començava la Fira d'Artesans de Valldoreix, que ha omplert de parades ben diverses la zona del Casal de Cultura. S'hi podien trobar collarets i arracades, articles de roba i també ceràmica. Per als més petits, com per exemple l'espectacle Un esbojarrat viatge de la companyia Clowns Teatre, que ha començat a 11:15 del matí, o també l'esport d'entitats del carrer, que avui, amb el bon temps, s'ha omplert de molts més nens i nenes. De fet, el tennis ha estat un dels principals protagonistes, amb dues pistes que han estat quasi sempre ocupades. El que ha tingut també molt èxit és la Volta en Poni, un espai que ha tingut cues en molts moments del matí. El temps ha acompanyat el dia d'avui, de manera que molts nens i nenes s'han acostat al carrer Jacint Verdaguer per gaudir de tots els jocs. S'ha celebrat també a partir de les 2 del migdia el tradicional concurs de paelles a l'espai del Ferran i Clua, on s'han cuinat un total de 8 paelles per més de 200 assistents. Una estona després s'han entregat els premis dels campionats d'escacs, petanca i billar del Casal d'Avis de Valldoreix i, finalment, una mica de ball per a tots els assistents. On tenen gasto el coratge et donaré un rament per a tu. Les festes majors s'acomiaden fins l'any que ve i ho fan amb un espectacle, El Xarlatan, que porta una visió àcida sobre els problemes d'avui dia. De la companyia Teatre de Guerrilla i escrita, dirigida i protagonitzada per Quim Mas Ferrer, aquest personatge marca el punt final d'aquesta edició 2010 de les festes majors de Valldoreix. Això és aigua purificadora. L'aigua purificadora el que fa és bàsicament, bueno, t'obre la purificadora, el que fa bàsicament és, carai, et purifica. Què vol que faci? Et purifica. L'aigua purificadora purifica. Molt bé, això te'n poses una mica aquí a la llema dels dits, tapa ampolla, veus aquí? Llavors aquí en els canells, el que abans en deien les muñeques, ara ho han canviat això, però bueno. Es tracta d'un espectacle que ha viatjat ja a diversos escenaris. De fet, fa pocs dies va estar a la Fira de Tàrrega, on va tenir una gran acollida per part del públic i de la crítica. El Xarlatan ha fet riure el públic de Valldoreix, però el seu èxit radica no només en el sentit de l'humor, sinó en la crítica que fa de la societat actual i com aquesta intenta trobar solucions per a tots els problemes. Ho explica l'autor, director i actor de l'obra, Quim Mas Ferrer. Doncs a mi m'arriba una miqueta al cap tot el tema de la xarlataneria, però entesa com a... El Xarlatan és un personatge que ens denota passat, no? Sembla que parlem de l'oest, dels
l'elixir de l'eterna joventut, però jo estic molt conscient, i aquí hi ha una reivindicació amb aquest espai, que de xarlatans n'hi ha molts avui en dia. El que passa que segurament no els veiem a dalt d'una peana fent discursos i prèdiques, ni els veiem en els mercats dels pobles, sinó que els trobem, doncs s'han adaptat, i els trobem a través de la televisió, a través d'internet, a través del telèfon, les medicines curatives alternatives, això que et fan veure que no estàs bé, prova això, i darrere de tot això doncs, hi ha un mercantilisme, darrere dels xarlatans aquests hi ha unes ganes de guanyar diners, per tant, també hi ha molta farsa. I jo doncs, tenia ganes de parlar d'això, de parlar de tot aquest seguit de coses, de fer un espectacle que sigui crític, com tots els espectacles de la companyia, i que això sigui compatible amb l'humor, amb la popularitat del teatre i amb la comicitat. Per tant, el xarlatans és un espectacle que penso que el públic s'ho passa molt bé, però qui ve a buscar una miqueta més un plus, és a dir, un plus de crítica i de proposta, doncs també li trobarà en aquest xarlatan del segle XXI. Un moment, tenim una persona a la sala amb uns mal de caps molt forts i jo els hi puc solucionar. Eres tu. Aquí eres tu? No t'aixequis. Preservem el dret a la intimitat. I a massa que ho sap tothom que estàs fotut. Vinga, va, pel mal de cap, un regalit que us faig. Jo crec que aquest any una vegada més ha estat una festa esplèndida. Hem pogut fer totes les activitats que teníem previstes. Hi ha hagut una mica de mal temps al començament, però les hem fet totes i avui ha estat increïble, molt bonica. Una festa, a més, amb moltíssima gent i amb molta participació.